proposta de creació d'una comissió d'investigació sobre la destinació atorgada dels diners corresponents als préstecs concedits del Banc Europeu d'Inversions als projectes València Centres Escolars 2-1 i 2-2 i els motius per als quals s'han produït el retard en l'execució dels projectes finançats que fa que la consecució del programa Crea Escola es troba actualment en situació de risc, presentada pel grup parlamentari Compromís. A torn a favor té la paraula el representant del grup parlamentari Compromís, la il·lustre diputada doña Mónica Oltra. L'any 2000, per mitjà de decret 122/2000, el govern del PP va donar començament al principi del fi de la qualitat en les infraestructures educatives i es va iniciar el forat de diners públics en la construcció de col·legis. Fins a aquesta data, la Conselleria d'Educació comptava amb una Direcció General d'Infraestructures Educatives que funcionava en mans de funcionaris públics, amb eficàcia i transparència. La privatització d'aquest servei per mitjà de la constitució de la Societat Anònima de Construcció i Infraestructures de la Generalitat, abreviat CIEXA, de capital 100% públic, és l'inici de l'etapa de barracons, col·legis promesos inexistents, construccions deficients, documents desapareguts, opacitat, incendi de documents i diners desapareguts. L'últim de les operacions, fins llavors avalades per la Generalitat però que carregaven sobre els comptes de la mercantil pública CIEXA, és un forat de 1.269,3 milions i els xiquets en barracons. Fa uns mesos van despedir a 70 dels 90 treballadors. Des de Compromís volem arribar fins al fons, perquè hi ha abundants indicis que alguna cosa fa pudor en la gestió de la construcció i rehabilitació dels col·legis públics. Ara la consellera diu que no hi ha diners. Aleshores, en què se'ls han gastat? Porten 20 anys alguns esperant col·legi. En què s'han gastat els diners? On estan? El seu objectiu és beneficiar a l'empresa que lloga els barracons? Segons Levante, el 5 de gener de 2011, Educació havia gastat 78,6 milions en barracons escolars en 9 anys. CIEXA sextuplicava la inversió en lloguer d'aules prefabricades entre 2001 i 2009. En 2011 arriben als 100 milions. El creixement més espectacular en la partida dedicada a les aules provisionals s'ha donat en els col·legis d'infantil i primària, on la inversió s'ha multiplicat per 13 entre 2001 i 2009, al créixer de 791.040 euros a 10.103.841. En el cas dels instituts d'educació secundària, el muntant s'ha triplicat, perquè ha pujat de 1.900.452 euros als 5.670.086. Igual el País es fa eco el 24 de gener de 2011 i és que CIEXA licita barracons sense adjudicar obra escolar. L'empresa pública de construccions escolars de la Generalitat ha tret a concurs 11 milions d'euros per a habilitar aules prefabricades que costen entre 653 les de 75 metres quadrats i 1.300 euros les de 150 metres quadrats, un preu equivalent als de la vivenda en el mercat de lloguer. La licitació dels barracons es produeix després d'un any en què l'activitat de construcció de 9 col·legis ha estat pràcticament paralitzada. La suma total dels projectes d'obra licitats però no executats entre febrer i octubre de 2010 va ascendir a 92,3 milions d'euros i va afectar 26 nous centres escolars, la licitació de la qual ja portava més d'un any de retard. Els valencians i valencianes tenim dret a saber què ha ocorregut i per això s'ha d'aprovar la constitució d'esta comissió que nosaltres avui traiem a proposta, perquè s'aporti tota la documentació que la consellera ens està negant. Quan li demanem on han anat els diners, quan li demanem còpia de la documentació de la justificació de la despesa del projecte valencià Centres Escolars 2, còpia de la documentació del projecte València Centres Escolars 3, es limita a dir que la gran majoria de les obres estan en execució o acabades. Nosaltres hem demanat això a l'empar de l'article 12 del reglament i sistemàticament se'ns nega la informació que demanem. Què oculta la consellera? On s'oculta la consellera, per cert, ara que veig que no està? Què oculta la consellera?
Òbviament, la resposta haurà d'assolir-se en aquesta comissió d'investigació, perquè si no tenen res que ocultar, senyories, suposa que votaran a favor, i si voten en contra és perquè tenen molt que ocultar. L'any 2006 es va aprovar pel Banc Europeu d'Inversions el finançament per a construir i rehabilitar centres educatius al nostre territori. Al desembre del 2008 es va fer públic pel Banc Europeu d'Inversions el finançament del programa Crea Escola, destinat a la renovació d'escoles d'educació primària, secundària i de formació professional de la Comunitat Valenciana, amb un total de 300 milions d'euros aprovats baix la denominació del projecte València Centres Escolars segon 2. El 11 de març de 2010 es va aprovar l'altre projecte denominat València Centres Escolars 3 per a la planificació, construcció, rehabilitació i extensió de 260 centres d'infantil, primària i secundària i de formació professional a la Comunitat Valenciana. L'objectiu d'estos crèdits era eliminar les aules prefabricades i ampliar la capacitat dels centres adaptant-los al creixement de la població. I a data d'avui hi ha múltiples denúncies dels AMPAs de distints col·legis sobre l'incompliment de les promeses del govern valencià, receptor dels fons i que els ha rebut, perquè els col·legis que s'havien promès no s'han rehabilitat ni iniciat les construccions. Fins i tot arriba a posar-se en perill la integritat física dels nostres fills en col·legis com el de Burjassot, on hi ha tèrmits, i estava en el pla que és que havia de rehabilitar-se en este pla del Banc Europeu d'Inversions. S'afona el sòl, s'afonen els sostres, els banys estan infectes. Si ambdós projectes finançaven la planificació, construcció, rehabilitació i extensió dels mateixos centres escolars o de distints, on estan els diners? Hi ha hagut una mala utilització dels fons públics otorgats pel Banc Europeu d'Inversions? A juliol de 2012 es va fer pública la visita d'una delegació del Banc Europeu d'Inversions al nostre territori per inspeccionar l'estat d'execució de les 435 construccions escolars incloses en els plans Crea Escola. Arran de múltiples denúncies, el 7 de febrer de 2013, el BEI ja ha emès un informe de conclusions arran de la queixa del Col·legi Emilio Lluc de Nàquera, que avui ens acompanyen. Informe que deixa el govern valencià en molt mal lloc, quina sorpresa, i que fa imprescindible que es constituïsca aquesta comissió d'investigació que demanem. Què diu l'informe? Diu que la finalitat dels préstecs als projectes València Centres Escolars 2, 1, 2, 2 i 3 és millorar la qualitat de les infraestructures d'ensenyança preuniversitària en la Comunitat Valenciana, eliminant les aules prefabricades, substituint espais educatius obsolets i proporcionant instal·lacions educatives adequades per a impartir programes i estudis moderns, així com ampliar la seva capacitat per atendre el ràpid creixement de la població en edat escolar derivat dels forts fluxos d'immigració a la regió. La realitat del projecte València Centres Escolars 2.2, del qual el col·legi és un subprojecte, dista molt del que s'espera. 18 mesos després de la data prevista per a la terminació del programa, 113 dels 409 subprojectes dels col·legis planificats encara no han començat. Com a resultat, molts dels col·legis inclosos en el programa Crea Escola encara no tenen suficients places per als alumnes, pel qual alguns escolars continuen rebent classe en barracons prefabricats llogats. Any i mig després de la data de terminació, 113 dels 409 subprojectes no han començat. El 15 d'abril, la vicepresidenta del BEI ha afirmat que inclús està a l'espera que la consellera li remeta un calendari d'execucions de 113 subprojectes sense realitzar i que no ha plegat encara. La consellera suposa que haurà de donar una explicació sobre aquest tema. Els xiquets continuen rebent classes sense barracons. La renovació del Col·legi Emili Lluc dins del programa Crea Escola, que tant es va vendre, havia de finalitzar l'1 de juliol del 2010, per exemple, i la realitat és que està sense començar. I els diners desapareguts. El BEI va participar en un finançament parcial del programa Crea Escola a través de dos préstecs, amb 500 milions i amb 300 milions. En 2010 es va aprovar un tercer préstec, València Centres Escolars 3, per a finançar subprojectes de col·legis nous inclosos en els programes Crea Escola i Millora Escola, que mai va arribar a firmar-se. Mai es va firmar l'últim projecte perdent el finançament, la seva mala gestió, la seva incapacitat per a complir els compromisos i la seva facilitat perquè els diners desapareguen. El BEI no confia en que es complisca el projecte. Diu literalment, les dites reduccions suposen un risc important perquè el promotor completa el programa Crea Escola i per tant per al compliment dels seus objectius. Després de l'examen de la reclamació, els seus resultats i conclusions, el BEI recomana que duga a terme una valoració completa i detallada dels projectes València Centres Escolars en el futur immediat. I l'informe afirma que el govern valencià va començar per obres menors i no per les obres més urgents i necessàries, segurament més costoses. En el
diu literalment: en el curs de la missió de seguiment va quedar clar que el promotor va proseguir primer amb alguns subprojectes de col·legis més fàcils, entre cometes, això és, sense problemes de llicència de construcció, i no amb els classificats com a prioritaris, prioritats màximes en termes d'instal·lacions educatives insuficients i inadequades. Com resultat, aquests casos de prioritat màxima van quedar suspesos. Això ho diu el Banc Europeu d'Inversions. I diu més: es va constatar que aquestes instal·lacions provisionals prefabricades són un mitjà insatisfactori de proporcionar una solució a llarg termini per atendre el creixent nombre d'alumnes. En realitat, aquestes instal·lacions tenen una configuració educativa deficient, interiors poc acollidors i condicions ambientals perilloses, tant per a mestres com per a alumnes. Així mateix, aquest enfocament es considera poc rendible, ja que les autoritats regionals i locals han de pagar lloguers i gastos d'instal·lació per aquests barracons prefabricats provisionals. Esta és la realitat, senyories. Mentre vostès desviaven els diners dels nostres xiquets, tenim la ciutat de Bonòlia amb corbertes cancerígenes, els centres de València, en Nàquera l'Emilio Lluc, el Joan de Ribera en Burjasot, el Max Saup, Carles Salvador, Sotomicó, el Saler, Blasco Ibáñez, Marquès del Túria, Luis Vives, Ciutat Artista Faller, Teodoro Llorente, Barcia Goyanes, Villar Palasí, Ballester Fandos, San Pedro, Lluís Santàngel i Saler, CEIP Sara Fernández, CEIP el Perelló, només en la ciutat de València amb greus deficiències. Senyories, acabe, els demane pel futur dels nostres xiquets i xiquetes que voten a favor d'aquesta comissió d'investigació per a que se sàpiga la veritat i on han anat a parar els diners de les nostres infraestructures educatives. Moltes gràcies.